La Fira per a la gent gran de Figueres es tornarà a celebrar després de 2 anys d'absència per la pandèmia. Entre el 9 i el 15 de juny s'han programat diverses activitats proposades pel Consell Municipal de la Gent Gran. Una fira que arriba a la seva 8a edició, per tant una fira ja més que consolidada. I per aquests dies s'han programat diferents activitats, xerrades, concerts, berenars populars, sardanes, una caminada... I la veritat és que aquesta fira no és més que un reflex d'això, de lo activa que és la gent gran que tenim a la ciutat. Han aconseguit engrescar més de 30 associacions i entitats que participin en aquesta fira. La fira d'entitats es farà el dissabte 11 de juny al matí a la plaça Catalunya, amb actuacions d'una dotzena de grups artístics i musicals. A la tarda es farà una xerrada al Museu de l'Empordà. Una xerrada a Figueres, la formació de la ciutat, anys 943 i 1833, que això anirà acompanyada després per una passejada per la ciutat, val? Que era una petició d'algun membre del Consell Municipal de la Gent Gran, que tenia moltes ganes de parlar dels noms dels carrers de la ciutat, de com han anat canviat al llarg dels anys i aquestes coses. Llavors, a l'Antoni Egea, que és l'autor del llibre Toponímia i Història del Terme de Figueres, ens ha preparat aquesta xerrada expressament per nosaltres. El diumenge 12 hi haurà sardanes, concert, ball i un berenar. Els actes es clouran el dimecres 15 amb una caminada popular de 3 km pels drets de les persones grans.